Bueno, Ferran, i què ens passa a la botiga quan recomanem un vi ecològic? Que la gent se tira cap endarrere. És normal perquè durant molts anys els vins ecològics que podien trobar en el mercat normalment no eren vins de qualitat i l'únic argument que hi havia per vendre'ls era precisament això, que eren ecològics i era l'única manera d'encolomar-los en algú, no? I normalment, a més, amb l'excusa també se solien vendre com bastant més cars del preu que hauria de ser, no? Realment això no hauria de ser així, perquè un vi ecològic simplement vol dir que s'ha fet elaborant-lo de la manera més natural possible i cuidant la vinya, respectant el medi, respectant la terra, i això només pot ser positiu en el vi, no? Segurament serà un vi més saludable i de bon tros serà un vi més expressiu, més aromàtic i amb una mica més d'expressió de terreny, no? Com en aquest cas l'Indígena de Pares Baltà, que és una bodega amb molta tradició amb el tema de l'ecològic, tenim un vi amb molts matisos aromàtics. No trobem aquests aromes desagradables que a vegades tenim la tendència de pensar que els vins ecològics són vins que tenen tufos, no? Que no han d'estar allà. I és un vi molt fresc, molt ben fet i que, bueno, que demostra que quan tractem bé la terra les coses es poden fer molt bé. Una de les maneres de, malgrat encara hi ha molts vins ecològics que s'estan fent ben fets i encara no estan certificats, la millor manera de poder-ho localitzar a la botiga generalment és tenint en compte, doncs, en aquest indígena, a la part de darrere que ens posen aquest segell d'Organic Farming o Agricultura Ecològica o el CCPAE d'aquí de Catalunya, que és una mica els indicatius que podem seguir per saber que hi ha hagut un bon tractament de la vinya i en l'elaboració del vi, no? Bé, esperem que la gent es vagi animant i no tingui tants aquests prejudicis amb el vi ecològic i que realment ho gaudeixin i ho disfrutin molt. De moment ho gaudim tu i jo, eh? Vinga. Sí, està bé. Merci. Thank you.